Un informe de l'àrea d'espais naturals de la Diputació desaconsella que es construeixi un nou observatori meteorològic al cim del Turó de l'Oma. Fins ara, la Diputació donava suport al projecte, encapçalat pel mateix Servei Meteorològic de Catalunya. Ara, però, la situació s'ha capgirat i la Diputació, que s'encarrega de gestionar el parc natural, se'n comença a desmarcar. De fet, l'informe elaborat a finals d'any assegura que la nova construcció vulneraria el pla de protecció del massís Fons de la Diputació de Barcelona han confirmat a BOTB aquest gir de 180 graus, en el qual fins i tot es planteja la possibilitat d'enderrocar l'antic observatori per naturalitzar el cim del Montseny. Un extrem encara allunyà, ja que la parcel·la segueix sent propietat de l'Agència Estatal de Meteorologia. Tot aquest canvi de plantejament respon a l'arribada de nous càrrecs a la Diputació després de les eleccions municipals del mes de maig.